Però moltes gràcies, Rafa, per convidar-me, estic molt content de ser aquí. A veure, el panorama bancari que ha descrit el Rafael és el que tots coneixem, no? És un panorama de molta concentració, o sigui, hem passat del model que hi havia 100 entitats gairebé, el model que fet i fot hi ha 5, no? És un procés d'integració, de concentració, i a més és un procés on, diguem-ne, les persones han deixat de tenir rellevància, no? I les decisions es prenen fins a un determinat nivell mitjançant uns programes informàtics que li diem scoring, on prenen decisions, diguem-ne, estadístiques sobre si donen o si concedeixen o no concedeixen un préstec d'una determinada persona, i a partir d'una determinada xifra les decisions es prenen d'una forma, diguem-ne, com us ho diria, una mica més personal, no? Aquest model no ha funcionat. Aquest model no funciona. Aquest model ha generat una morositat a la banca elevadíssima, ha generat una quantitat d'acomiadaments importants en totes les entitats i ha generat que entitats que portaven més de 100 anys vivint i operant en el país doncs hagin desaparegut, no? I clar, quan nosaltres ens plantegem això, veiem que el crèdit tampoc no està circulant cap a les empreses, cap a les pimes i cap als autònoms, i neix un clima de desconfiança cap al sistema financer i és un clima recíproc, no? O sigui, els banquers desconfien de les empreses i dels autònoms i els autònoms i empreses desconfien dels banquers, no? Segurament aquests segons tenen més raó que els primers. Aleshores, quan diem, escolta, i això per què és així, no? Com és aquest model de concentració bancària que estem vivint? És el que ha de ser econòmicament parlant? Doncs aquesta pregunta ens la vam fer la Joana i jo i uns quants més i vam començar a indagar. Doncs el model que tenim ara no és un model econòmicament sostenible. No és, la banca no té les economies d'escala que ens han explicat. No és cert que la banca hagi de ser molt gran i s'hagi de fusionar. No és cert que el tamany sigui important. No és cert. No és una fàbrica de cargols, sinó és una entitat financera que tracta problemes concrets i petits i per tant les economies d'escala de la reducció de costos no es produeixen adequadament en la banca, no? Per tant, tot això que ens han d'explicar, que s'ha de fusionar, que havien de fusionar Sabadell, Terrassa, Manresa i tot això no s'havia de fer. Aleshores, hi ha oportunitat, hi ha marge per engegar una iniciativa financera alternativa? És possible? Home, la veritat és que en aquest país les portes estan molt tancades, no? La legislació bancària és molt complexa. De fet, si tu vols muntar un banc, doncs no te'l deixen muntar. Teòricament sí, però no et donen el que s'anomena la fitxa bancària, que és el que necessites. I això és bastant curiós, perquè no pots muntar un banc, en canvi sí que pots muntar fàcilment una societat de capital risc, jo n'he muntat una, i que serveix bàsicament per canalitzar l'estalvi de les famílies. I té el mateix risc una cosa que l'altra, no? Però la banca no es pot fer, en canvi la societat de capital risc no es pot fer. I què passa a Europa? Doncs que a Itàlia hi ha 600 entitats financeres. 600, no? I a Alemanya, doncs també. A Espanya n'hi ha 5, exceptuant les caixes rurals. I escolta, i com anem de morositat? Doncs la banca espanyola està una morositat del 15%, i a Guissona, i Caixa de Guissona, que és una de les caixes petitetes, doncs Caixa de Guissona no arriba al 3%. Ostres, i Caixa de Guissona tenen scoring? No. I escolta, i Caixa de Guissona que han fitxat els millors directors financers del món mundial? No. Han fitxat gent normal. Gent que quan tu venies a demanar un préstec, escolta, necessito un préstec per comprar un tractor, i diu, no, Manel, no, perquè l'altra vegada que volies un tractor i te'l vam donar, no el vas tornar perquè tu en lloc d'anar a lloc del camp estaves fent no sé què. I això anava així. Però és que això ha anat així en el nostre país tota la vida, exceptuant els 20 últims anys. Tu anaves al banc i et coneixien. I et deien, no, escolta, acaba de pagar la casa i després ja et compraràs l'apartament a Calella. El cotxe aquest encara pot aguantar un parell d'anys i per què no agafes i fas una llibreta d'estalvi pels teus nanos perquè puguin estudiar no sé què. Això anava així.
I va així a la immensa major part dels països desenvolupats, menys a casa nostra. I va així a Mallorca, amb la Caixa de Pollença, que és la més petita de les que existeix, i va així a Guissona, que tenim una caixa que té un coeficient de morositat molt baix. Un dia presentant en una conferència a l'Autònom, a la Facultat d'Economia, vaig presentar els balanços del Banc de Santander i de Caixa de Guissona, i no vaig dir què era cadascun. I vaig dir, senyor degà de la facultat, quin d'aquests dos balanços és més solvent? I em va dir, què? Dic, gràcies, això és Caixa de Guissona. Aleshores, deia, en aquest país no hem tingut massa escletxes i hem hagut de donar moltes voltes per veure quin és el model, perquè la primera idea que vam dir, portem una banca de fora. No és sorprenent que hi hagi multinacionals de tot i de banca de fora gairebé ni l'ensumem? Només hi ha ING i la Deutsche Bank i alguna coseta més, però com pot ser que hi hagi tanta banca multinacional, que hi hagi tantes banques multinacionals i que no tinguem, però és que tampoc els nostres bancs tampoc no estan a fora amb una presència, diguem-ne, molt potent. Tu te'n vas per Londres i no està per les oficines de la Caixa, no? Quina cosa més estranya que està passant en aquest mercat. Aleshores, buscant amb la Joana per aquests mons de Déu alternatives financeres coherents d'això, trobem uns senyors que es diuen COP57 i ens expliquen que tenen un model de cooperativa de serveis financers, i ens l'expliquen i ens quedem enamorats del model. Què fan aquest? I el clonem, val? I el clonem, vaig dir que per endavant, que el que us explicaré no és fruit de la creació divina, sinó fruit d'una còpia amb matisos d'un model que fa 20 anys que existeix, que ha plegat uns fons propis, ha plegat al voltant de 1.000 estalviadors i que manega al voltant de 20 milions d'euros, que té un rati de solvència, és a dir, o de morositat, millor dit, de 1,3%, 1,3%, 10 vegades per sota del Banc de Serveis, per posar-vos un exemple, i que, a més, té a caixa un 40% dels recursos, és a dir, que de tots els estalvis que capta té un 40% dels cèntims, o sigui, a caixa. Pensem que la banca més solvent d'Espanya és la banca Marc, i té el 15%, perquè se'n feu una idea. I diem, escolta, com tu has fet això? I ens explica el senyor Ramon com ha muntat COP57 des de fa 20 anys i manega això. I dic, escolta, i què li deixes cèntims? Diu, a les entitats del tercer sector, a les entitats sense ànim de lucre, a les fundacions... I dius, no m'ho puc creure. I tu estàs deixant cèntims a gent de fundacions, d'entitats del tercer sector, gent de malviure? Diu, sí. I aquests et tornen els préstecs? Diu, sí. Ostres, sabeu per què tornen els préstecs? Perquè són gent, són persones. Són persones. Per això tornen els préstecs. Perquè tothom al món, o gairebé tothom, quan demana un préstec, pensa que vol tornar. I aquest és un concepte que l'hem perdut. Ens dona la sensació que tot està ple de tonantes, de mangantes i... No, no és veritat. Si tu demanes un préstec el vols tornar, com si li demanes 100 euros al teu amic, li vols tornar. I faràs el que puguis per tornar-ho. I sota aquest principi, aquests senyors fa 20 anys que caminen. Aleshores, com és aquest model tan sorprenent? I quines regles ens saltarem? Perquè ens les saltarem. Doncs aquest model tan sorprenent és que agafem diners d'estalviadors, de tu, meus, els posarem en un sac, i aquests diners dels estalviadors els retribuirem a un tipus d'interès que serà competitiu, però no serà una bogeria, perquè us en feu una idea, voltarà el 2%, cap passada, tampoc no és baix, que us estan retribuint el llibret de compte corrent o probablement és del 0%. Retribuirem el 2%, i què farem amb aquests cèntims? Junts els canalitzarem cap a les empreses de la demarcació i cap als autònoms. Amb limitacions, sí, no podem, perquè tenim una intenció de, diguem-ne, escampar al màxim la nostra acció, no concentrem els riscos en una sola operació, és evident. I aquí els hi deixarem? En aquella pime o autònom que necessiti quartos i que ens justifiqui
l'ús degut d'aquests cèntims que canalitza de l'estalvi del particular a l'empresa. Ah, però estàs fent de banc? Sí. I escolta, i això què hi diu la llei? Oh, la llei no m'ho deixa fer. Perquè ho pugui fer, vaig de registrar com a cooperativa. I perquè pugui circular els diners, i aquest és l'escletxa, és que tots els que hi posen i tots els que hi demanen han de ser socis. Perquè el que a l'Estat, al botín, se li ha escapat, és que en una societat els socis es poden deixar diners entre si, utilitzant la societat. I això és el que no estava contemplat. Bueno, això se li ha escapat, però és que si això també ho poden regular, no ho podíem parar, no? Aleshores, aquest senyor, o senyora autònom en petita empresa, que demana els cèntims, els haurà de tornar a 7 anys. I no podrà comprar-se pisos ni cotxes, no, això no ho podrà fer. Perquè el comitè de riscos no li deixarem. Els pisos i els cotxes i tot això, se'n va a la caixa i demana un préstec, una hipoteca, un leasing o el que vulgui. Nosaltres donem cèntims per comprar maquinària, per financiar tresoreria, perquè sabeu quina gran injustícia està passant? Doncs que a mi l'Ajuntament de Sabadell em deu 5.000 euros, posant pel cas, i me'n vaig a la caixa de pensions, oficina de Sabadell, i que escolta, mira, l'Ajuntament de Sabadell em dona 5.000 euros, me'ls pots avançar tu? I em diuen que no. I dic, per què no? Oh, és que això m'has de portar garanties. Però si tinc una factura que l'Ajuntament de Sabadell ha acceptat i no me'l pots avançar, doncs no, doncs nosaltres sí que l'avançarem. Per què? Doncs perquè l'Ajuntament de Sabadell pagarà. I per això li avançarem els cèntims. És a dir, aquesta cooperativa d'estalvi també farà el que en banca sembla un crim organitzat que se'n diu préstecs de circulant. Escolta, préstecs de circulant significa jo tinc un senyor que em deu cèntims, però com que me'ls pagarà dintre de 90 dies necessito ara cèntims per pagar els meus proveïdors o els meus treballadors, ho pots avançar? Doncs sí, t'ho avanço perquè és una de les figures que en la banca sempre ha existit i hauria de seguir existint. Va. Aleshores, jo li concedirem aquest préstec, el grup, li concedirà aquest préstec d'aquest senyor, d'una xifra raonable, 20.000, 30.000, 40.000 euros, i li direm, escolti, miri, el tipus d'interès que vostè pagarà serà el tipus d'interès que nosaltres retribuïm als estalviadors multiplicat per 3. Per tant, si estem retribuint a l'estalvi el 2%, vostè pagarà el 6%. Si demana 30.000, pagarà el 6. Si demana 50.000, pagarà el 6. Si demana 10.000, pagarà el 6. Si tu estalvies 100 euros, cobraràs el 2. Si tu estalvies 1.000 euros, cobraràs el 2. Per què? Doncs perquè 100 euros per tu són tant o més importants com 1.000 euros per ell. Què és això? De que els que tenen molts cèntims se'ls retribueix el 4 i els que en tenen menys els hi paguem. Tia, els cèntims tenen importància relativa en funció de la renda de cadascú. Per tant, tractem-los a tots igual. Per això els cèntims es fixen en percentatge, no en tant. David, li donem a aquest senyor cèntims i diem, escolti, per vostè aconseguir aquests 50.000 euros, no vull avals. De fet, no vull avals personals. Però aniria molt bé que em portés 3 persones que diguessin que vostè pagarà. I aquestes 3 persones, que poden ser empleats, per exemple, de casa seva, cada cas tindrà el que tindrà. Aquests empleats, o aquestes persones que acompanyaran, que avalaran aquesta operació, diran, escolti, fulana de tal, jo crec que és una bona persona i pagarà. Molt bé, doncs vostè m'ha d'afirmar que si no paga, vostè paga. He demanat un préstec de 50.000, m'ha de portar 3 persones que m'avalin 10.000. I aquestes persones com m'avalaran? Doncs amb la fotocòpia del DNI i firmaran un paper. I això ho portarem al notari? No. Per què? Perquè l'han de portar al notari. Oh, és que el notari dona fe. Dona fe? I jo? I aquesta senyora? I aquest senyor? Que no poden donar fe? Per què hem de pagar? Per què hem de pagar al senyor notari? I encara hem de demanar i encara fer cua? No té cap mena de necessitat. No tenim cap mena de necessitat de fer això. Escolta,
Què passa? Aquest senyor, imaginem-se que li van molt malament les coses, i no ens pot tornar el préstec. No ens pot tornar el préstec. Doncs evidentment trucarem als abogadors. Escolta, te'n recordes que vas abonar aquest senyor? Sí. Doncs mira, no ha pagat. Hosti, no fotis, no ha pagat. Bueno, doncs tu ens hauries de tornar els 10.000 euros, perquè fixeu-vos, el aval és 10.000, 10.000 i 10.000. No 50.000, 50.000 i 50.000, que és el que passa ara. I passa ara, quan portes una avalista, és que tots responen de tot urbi et orbi. Què dimonis és això? I contra qui van? Contra tot. Home, no fotem. 10.000. Molt bé. Ostres, però jo no m'ho esperava, dic, ja m'ho imagino, que no t'ho esperaves. Com ho pots pagar? Doncs mira, podria pagar a 2 anys. Molt bé. Quina quantitat pagaràs? Doncs mira, 100 euros cada mes, d'acord? Del principal. I t'has de cobrar un 20% d'interessos de demora? Per què un 20%? Si el que volem és recuperar la inversió, el principal, si posem un tipus d'interès sagnant com el que estem tenint ara, quan no pagues, i li posa un senyor pobre, desgraciat, que deu 6.000 euros i que no l'ha pogut pagar, li claves un 20% d'interès acumulatiu i que aquests 6.000 euros d'avui són 20.000 euros de demà passat, aquest senyor el condemnes a la misèria. Però és que a part d'això, i des d'un punt de vista absolutament egoista, no te'ls tornarà. Perquè 6.000 me'n bec en cor, amb còmodos plazos, que diuen els castellans, però 20.000 ja no me'n bec en cor, per tant a fer punyetes. I el concepte és molt lògic, vaja, almenys des del nostre punt de vista. Torna al principal. Ni interessos de demora ni res. I escolta, i la formalització del préstec? Què ho hem de passar per notari? No. Per què? Si no hem passat els avals, hem de passar la formalització del préstec? Ens podem estalviar el notari? Sí. Ens podem estalviar el registre? Clar. Per què no? I escolta, el tipus d'interès serà Euribor més Euribor? Què dimonis és l'Euribor? A veure, què m'importa a mi l'Euribor? Què m'importa a mi l'Euribor si al cap i a la fi agafo els cèntims d'aquests senyors i els dono d'aquesta senyora? Què pinta aquí el Banc Central Europeu? El tipus d'interès de referència amb el qual els bancs deixen diners. Però estem xerrats. O sigui, no es pot manegar així? Doncs sí que es pot manegar. Aleshores, el que sembla que és absolutament impossible, és possible, perquè és senzill de fer anar. Aleshores, diu, bueno, i això com manega? Doncs mira, com hem organitzat, o com estem organitzats a la comissió gestora, com molt bé dius, de la cooperativa d'estalvi de Sabadell. Primera, tots els que hi estem treballant no cobrem un duro. Això està bé. Això està bé. Segona, la immensa major part dels que hi estem treballant no tenim cap interès a cobrar mai un duro. Això també està bé. Tercera, els pocs que hi treballaran perquè hi han de treballar, i de fet hi han de treballar 4 persones, cobraran uns sous que publicarem i que seran els sous normals i corrents de la gent que treballa fent coses normals i corrents i no fent coses rares. Per tant, això estarà publicat. Això és interessant veure les regles del joc. Després, hi haurà una comissió gestora i una gent que valora riscos. Gent, persones. Hi haurà gent del món financer, però també hi haurà gent del món de l'empresa. Hi haurà el Carlo, per exemple, que té empresa, o estaré jo, que té empresa, però tampoc no hem vingut per quedar-nos. I estarem un temps. Però no tinc cap mena d'intenció de passar-nos els propers 30 anys de la meva vida fent això, no. Sinó és un model que ha de ser un model participatiu. Hi haurà un comitè de riscos, diguem-ne, coherent, que diu, escolta, i aquest senyor per què vol els cèntims? Anem a veure l'empresa. Què és això de balanç i comptes d'explotació i no visito l'empresa? Anem a veure. I diem, escolta, què tal l'empresa? I tu que ets un treballador de l'empresa aquesta, com funciona? Doncs bé, ho mirarem, ho preguntarem i així vehicularem. I en 5-7 anys que durarà la vida d'aquest préstec, podrem fer moltes operacions. No immobilitzarem diners durant 30 anys amb una hipoteca, que és el que està passant ara. Els diners és un mitjà, han de circular. No podem enganxar-los.
Aleshores, clar que en aquest grup poden aparèixer els polítics o poden aparèixer unes entitats que vulguin controlar, escolti, vostè haurà de... Fantàstic, però se suma com tothom. Perquè això és una cooperativa d'estalvi del poble pel poble. I ja està, no té més secret. Però clar, nosaltres som conscients, i això ho parlàvem amb en Rafa, que la bandera aquesta sona molt estranya, el que us haig d'explicar, si esteu vinculats a Esquerra Republicana d'alguna manera, no? Fa 30 anys, o 25 anys, per que Esquerra Republicana estaria a la posició que està ara, que és indicament impossible, no? Hi ha hagut una sèrie de gent que ha anat picant pell, ha lluitat, ha fet les coses bé i al final s'ha posicionat com està. Quan nosaltres llancem la cooperativa d'estalvi, ve gent que diu, escolta, i això estarà protegit pel fons de garantia de dipòsits? No. No està protegit pel fons de garantia de dipòsits. La veritat és que no. La veritat és que no. Tu em pots garantir que cobraràs la pensió quan et jubilis? Oi que no? Vingues amb el fons de garantia de dipòsits. No vingues amb el fons de garantia de dipòsits. Perquè hem tornat lo de les preferents i aquesta gent de FINSA. On estan els senyors que l'havien d'auditar i l'havien de protegir? I tu m'estàs dient que te'n refies més d'un alo que no saps ben on està que les persones de la teva ciutat o del teu poble? El que has de fer és pensar com vetllar per la transparència, per la bona gestió de la gent que està aquí i si vols, sumar-t'hi al grup, opinar i treballar-hi. I benvingut. Preguntes pel fons de garantia de dipòsits? No, no està cobert pel fons de garantia de dipòsits. I què pot passar si peta? Home, la idea bàsica és que diversificarem molt els préstecs, de manera que si en peta un, que no petin tots. Aquesta és la idea bàsica. Però és que és el principi bàsic de la banca, la diversificació de riscos, no la concentració en promocions de la Vall Fosca. No, la diversificació de riscos. Perquè això funciona. De fet, ha funcionat sempre, no ens estem inventant res, Ha funcionat sempre així. I escolta, això algun dia podrà ser caixa? Sí. Quan? Quan hi hagi l'escletxa. Quan hi hagi l'escletxa. Per què la caixa? Quins avantatges tindríem si fóssim una caixa com la de Sabadell? Bueno, que podríem tenir serveis financers, que ara no en podem ofertar. Què vol dir serveis financers? Home, vol dir que si tu fas confiança en aquesta entitat i poses 1.000 euros, tindràs un compte corrent, però no hi podràs domiciliar rebuts, no tindràs una targeta de crèdit, podràs treure cèntims, això sí. Però quan vulguis cèntims, escolta, un sistema de codificació i tot això, tot això és un protocol segur i tal, però faràs com una transferència, ordenaràs una transferència i els cèntims aniran a un compte teu operatiu amb una banca convencional. I dius, escolta, necessito 1.000 euros, doncs, bueno, com que tenim el teu compte de la caixa, t'enviarem 1.000 euros en el teu compte de la caixa i els trauràs per caixa automàtica allà. Ja està. I clar, no podràs domiciliar rebuts, clar, no podràs fer això, bueno, el botí no va tancar bé, servirà per estalviar, podràs treure diners i en podràs ingressar. El que més, quan siguem caixa, doncs podríem fer, ara, no. Bàsicament aquest és el procés, jo no sé si us han quedat dubtes i tal. Jo penso que a vegades veig que és una feina titànica lluitar contra la caverna mediàtica. O sigui, hi ha gent que et ve i diu, escolta Jordi, això no, està bé, però no, i penses, hosti, que fort, no? Te'n refies més d'un model que ha fracassat del tot i que ha esfondrat una pila de famílies que està gestionat per uns tios que no li veuràs en ta vida a la cara, que el model de la gent de casa teva, evidentment, quan un reflexiones dius, no, me'n refio més de la gent de casa meva, perquè sé on viuen, si algun fot sé on viu. A més, no és la decisió d'un, perquè és un grup de gent, és una decisió col·legiada, són 8-10 persones que prenen decisions de risc. L'esquema, jo penso, el FAR de l'Alexandria és el grup COP57, però com COP57 hi ha Banca Fiare, hi ha Trio dos Bancos, això és una altra pel·lícula. Serà una banca ètica,
la gent em pregunta, ètic, no sé què vol dir, banca ètica. Vol dir que si finançarem armes i tràfic de blanques? No. No. Vol dir que finançarem xanxullos? No. Vol dir que finançarem peluqueres? Sí. És ètic la peluqueria? Ai, no ho sé. Suposo que sí, és ètic la peluqueria. Val? Aquesta és la pregunta. Banca ètica? No sé què vol dir ètica. Per nosaltres ètica vol dir normal. Perquè no és ètica, és altres coses que no són tan normals. Molt bé, no sé si teniu dubtes, preguntes... No, segur que teniu. Digues. Sí, m'agradaria